Ja saben que l'amor és magnífic i que l'amor té molts tentacles en positiu, però alguns també són negatius. Perquè allò que comença com una història meravellosa que arribarà fins al final dels dies d'un o l'altre o de la parella en qüestió, a la vegada, desgraciadament i pel camí, té una contextualització molt més desagradable. Volem parlar dels divorcis, aquells que són conflictius, aquells que desgraciadament fa que a vegades la família, més concretament els petits de la casa, siguin la moneda d'intercanvi. 900-454-455, aquest és el telèfon directe i gratuït d'Amics i Coneguts aquí a Ràdio 4. Sabem que aquest és un tema que probablement no, segur els interessarà i que desgraciadament potser alguna vegada personalment o a través d'algun familiar han sentit aquesta sensació d'angoixa i d'ofec al veure que una relació de matrimoni que havia funcionat tan i tan bé acaba als tribunals i de mala manera. En Sergi Bassoles ha parlat amb responsables, amb personatges, amb protagonistes d'una història com les que li estem explicant i ara mateix ens dona els detalls. Sergi Bassoles, bon dia, Benarà. Bon dia, Sílvia. Bon dia. El 30 de novembre del 2011, l'Elias, un pare divorciat, després de passar amb el seu fill les festes de Nadal que li pertocaven, segons el règim de visites, va deixar el nen a casa de la seva exparella. Des d'aleshores, diu, no l'ha tornat a veure. Llevo casi 4 años sin poder ver a mi hijo. En este tiempo ni tan solo ha podido conocer a su hermana, que este mes va a ser 3 años. Y bueno, me encuentro con que hace ya ese tiempo dejé en casa de su madre por última vez a un niño, al que todavía era un niño y que hoy me veo en intentos de recuperar a un adolescente, ¿no? Tot va començar l'any 2003, ens explica, quan ell i la seva dona van decidir separar-se. Les tensions entre tots dos, assegura, van fer que la mare del nen aconseguís que el seu fill no volgués saber res d'ell. La madre dramatizaba mucho en las recogidas. Cuando yo me tenía que llevar a mi hijo, él a veces, lógico también por otra parte, quería quedarse en casa con su madre y bueno, ellos lejos de ayudar dramatizaban todavía más las recogidas, ¿no? Parecía que realmente el niño se tuviera que ir a la guerra. Con el tiempo, la madre poco a poco fue adiestrando al niño en cómo era la manera en que tenía que expresarse, cómo tenía que hacerlo para conseguir que esa resistencia se fuera acentuando hasta el punto de ya no venir conmigo. Fue en 2009 cuando todo se acentuó un poquito más y empezaron a existir problemas ya bastante más graves para las recogidas, la mayoría de ellas frustradas, y fue curiosamente que en ese año fue cuando empecé a tener la relación con mi actual pareja, ¿no? No sé si fue el detonante o no, pero la coincidencia fue esta. L'Elias tenia clar que no renunciaria a estar amb el seu fill i a principis del 2011 va decidir acudir a la via judicial. Desde 2009 hasta 2011, que ya las recogidas eran muy dificultosas y la situación se complicó muchísimo, a principios de 2011 fue cuando decidí que había que dar un paso más porque no podía perder la relación con mi hijo. Fue de esta manera que puse en conocimiento del juzgado los hechos que estaban pasando, que no me era posible ya poder tener un contacto normal con mi hijo, que la manipulación de la madre estaba llegando allá a unos límites bastante grandes, y al judicializar la situación, la madre tuvo la oportunidad perfecta para poder culparme a mí de que en realidad yo lo único que quería era hacerle daño a la madre, ¿no? Claro, lógico, para cualquier niño pensar que alguien le va a hacer daño a tu madre no es bueno, ¿no? Y ahí pues aún más se acentuó el rechazo del niño hacia mí. Como consecuencia de todo esto, ya a final de año, desde que dejé al niño en casa esa última vez el 30 de diciembre, ya no lo he podido volver a tener más. A Catalunya es van produir el 2013, segons dades de l'Institut Nacional d'Estadística, 18.584 separacions i al conjunt de l'Estat, 100.500. Del total de divorcis, al voltant d'un 40% no arriben a cap acord o consens i el 10% són casos d'alta conflictivitat. Des de la Fundació Filia, associació que vetlla pels drets i el benestar dels menors implicats en aquests processos, adverteixen que els nens acaben sent les víctimes. Lucía del Prado, presidenta de la Fundació Filia a Catalunya. Todos estos múltiples litigios en los que se envuelve la alta conflictividad no son garantía en absoluto de llegar a un entendimiento, sino todo lo contrario. Estos múltiples litigios son múltiples denuncias que se interponen, unos para atacar, los otros para defenderse, pero en definitiva lo que se está haciendo es denunciar que no se puede ver a los niños, porque esa es la alta conflictividad con la que se juega. Entonces, si uno denuncia que no puede ver a los niños, el otro denuncia que cada vez que se acercan es que los niños les dan un ataque de ansiedad. Una vez que se ha roto ya este vínculo, el niño ya crece en tal odio, en tal rechazo, que no quiere saber absolutamente nada de su padre o de su madre, no quiere saber nada. Los niños son utilizados como arma arrojadiza en esta alta conflictividad, ese es el objetivo,
¿no? Cuando un progenitor se siente resentido, ¿no? Es su forma de vengarse, se está vengando a través de sus hijos para que no vuelvan a ver a su papá o a su mamá. La majoria de separacions conflictives comporten incompliments de la custòdia i del règim de visites. Per evitar-ho, ens explica Lucía del Prado, la Fundació Filia i el Centre de Mediació en Dret Privat de Catalunya han creat la figura del coordinador parental. Precisamente como en la alta conflictividad en la figura del mediador ya no puede hacer nada, pues entre otras cosas porque es voluntario y no hay voluntad por una de las partes, es por ello por lo que tras un año de estudio llevamos a Cataluña la figura del coordinador parental. Esta figura lo que va a hacer es velar exclusivamente por el interés superior del menor. Va a velar porque se cumplan las sentencias dictadas en familias de alta conflictividad con menores. Va a estar durante un tiempo acompañando a esas familias, precisamente visitando a las partes, desde luego hablando con los niños, hablando con todo el entorno, colegio, pediatras, amigos, todo lo que haga falta para realmente darse cuenta de qué es lo que está ocurriendo. La figura del coordinador parental es posarà en marxa a partir de Setmana Santa. Es tracta d'una iniciativa pionera a tot l'Estat. L'objectiu, ens explica Rosa Torre, directora del Centre de Mediació en Dret Privat de Catalunya, és que hi hagi un mediador per cada jutge de família, que serà qui s'encarregarà de supervisar i coordinar les seves tasques. Els jutges que participen en aquest programa pilot seleccionaran els casos en què els sembla oportú establir aquesta figura i, per tant, encarregaran a un coordinador de parentalitat designat pel Centre de Mediació al seguiment de la fase d'execució de sentència del compliment de pla de parentalitat per un període determinat de temps. D'aquesta manera, el coordinador es concep com un suport al jutge en execució de les sentències de divorci o de separació. Per tant, el coordinador és el jutge a qui deu informar de manera periòdica o cada cop que el jutge li demani informació sobre el cas. Segur que s'han quedat amb això que ha comentat en Sergi Bassoles. La figura del coordinador parental es posarà en marxa a partir de Setmana Santa. Es tracta d'una iniciativa pionera a tot l'Estat. Jo em pregunto en veu alta, i per això els convoco a vostès, 900-454-455, telèfon gratuït i directe d'aquesta casa, ara que falten 5 minuts per 9:45 del matí. Què passa amb tots aquells pares i mares que durant tant de temps han hagut de patir aquesta injustícia, aquest abús de confiança, aquest delicte, sense cap mena de dubte, en silenci, com el cas de l'Elias, el protagonista del reportatge d'en Sergi Bassoles. Però hi ha altres punts que volem comentar amb en Sergi. Què més? Ara, 20 mediadors voluntaris amb experiència en mediació familiar rebran formació específica i, a diferència del que fan fins ara, podran prendre decisions. Rosa Torre. Els coordinadors parentals podran prendre decisions de baix contingut en el sentit de que no poden modificar el pla de parentalitat establert amb una sentència i, per tant, seran decisions que afecten a qüestions de la vida quotidiana, com pot ser doncs, canvis provisionals o aclariments del pla de parentalitat en relació als horaris o distribució del temps, el tema de l'intercanvi dels fills, el lloc, la data, l'hora, els mitjans de transport, doncs, perquè la vida és molt dinàmica i un pla de parentalitat doncs, que estableix que el pare, per exemple, o la mare ha de recollir el menor en un lloc determinat i un dia determinat, doncs pot passar que hi hagi un imprevist, que hi hagi una visita al metge, que hi hagi una activitat extraescolar, que hi hagi una activitat d'oci que modifiqui aquestes necessitats. El coordinador intentarà que aquestes modificacions es puguin fer de mutu acord. Arriben molts incidents al jutjat per temes d'aquest tipus. També pot prendre decisions respecte a vegades tema de la roba, de l'equipament, que els menors han d'anar quan fan el règim de visites o quan tornen, es converteix també a vegades en un conflicte. Intentar minimitzar tots aquests problemes quotidians. Per temes més importants, sempre serà el jutge qui hagi de prendre les decisions. Les intervencions dels coordinadors seran per millorar la comunicació parental, la gestió d'emocions i problemes, valorar les necessitats dels fills i millorar les dinàmiques familiars. En cap cas, però, matitzen des del Centre de Mediació en Dret Privat de Catalunya, es tracta d'educar els pares, sinó d'acompanyar-los. L'objectiu d'aquesta figura és donar suport a les famílies, empoderar els pares respecte a les habilitats de comunicació que són importants per a la comunicació entre ells i també per a la seva comunicació amb els fills. Han d'orientar els progenitors en relació al desenvolupament dels fills. Han de coordinar. Entenem que aquesta seria la terminologia, no pas educar. Entenem que els pares ja són persones adultes i, per tant, el temps de l'educació doncs ja no seria correcta la paraula. La funció seria més l'orientació, el promoure el consens i, per tant, empoderar els pares en habilitats de comunicació i de gestió dels conflictes. Als Estats Units, per exemple, ja fa més d'una dècada que funciona la figura del coordinador parental, ens explica Lucía del Prado, presidenta de la Fundació Filia a Catalunya. I els litigis per motius de fills, assegura, s'han reduït un 75%. Bueno, la figura del coordinador parental nace en Estados Unidos y Canadá en los años 2003 aproximadamente.
afortunadamente, después va viniendo hacia Europa y esa figura ya tras un estudio, se hizo un estudio para ver qué cantidad de litigios se habían reducido y en un año, solamente en un año, se habían reducido un 75% los procedimientos familiares conflictivos con hijos. Esas cifras nos alertaron y dijimos, un momento, esta herramienta, hay un aval importantísimo que es este 75% de reducción. Esto tiene que venir aquí a España, puesto que somos el país o de los países europeos que más litigios tiene. Con lo cual, al reducirse en un 75% este número de litigios, estamos implícitamente reduciendo el coste psicológico, en primer lugar, de los niños, el coste psicológico de las familias, el coste económico de todos los litigios que se iban a poner durante los próximos 10 o 15 años y el coste judicial. Todo este coste puede arruinar a una persona, puede convertir a un niño en una ruina emocional el día de mañana. Són molts els pares i mares separats que han rebut amb il·lusió i esperança aquesta iniciativa. Judicialitzar els conflictes familiars acostuma a desembocar en processos eterns i no sempre es garantia que es compleixin les sentències. En el cas de l'Elias, que presentàvem a l'inici d'aquest reportatge, van caldre més de 25 denúncies per incompliment del règim de visites. Han hecho falta 4 años de proceso judicial, más de 25 denuncias por faltas de incumplimiento del régimen de visitas y 3 informes periciales psicológicos que han sido muy importantes que han concluido que mi hijo se encuentra en un estadio severo de alienación parental y en base a esto el juez decidió que el pasado 16 de febrero se iniciara una terapia para restablecer el vínculo entre mi hijo y yo. Este juzgado es el de Puigcerdà y es allí donde se va a llevar a cabo la terapia. Debería empezar a ver a mi hijo dentro de poco porque ya lleva 3 o 4 sesiones y dentro de poco me tengo que incorporar yo también. Evidentemente, esto es un paso importantísimo. No pensaba tampoco siquiera que ahí pudiéramos llegar. Pero bueno, a veces las cosas mejoran. Veo con ilusión el hecho de que aparezca una figura como el coordinador de parentalidad que quizás será el nexo que faltaba para poder hacer que las sentencias que existen por parte de los juzgados pues que se terminen llevando a cabo y que no se puedan desobedecer. Caldrà esperar, doncs, que es posi en marxa la figura del coordinador parental en els divorcis d'alta conflictivitat, per veure si veritablement es deixa d'utilitzar els nens com a moneda de canvi per fer mal a l'exparella. Moltíssimes gràcies, Sergi. Felicitats, perquè aquest és un tema especialment delicat, especialment sensible, que ens afecta a tots, a tota la societat, i que en Sergi Bassoles, com sempre, ha equilibrat molt i molt bé. Sergi, gràcies. 2:10, 2:10 del matí. Aquest és un tema que a mi particularment, perdonin, però em treu de polleguera, perquè que la majoria de separacions conflictives comportin incompliments de la custòdia i del règim de visites, que un especialista com la Lucía del Prado ens digui i afirmi que tot aquest cost, no només judicial, faci que hi hagin persones que puguin arruïnar la seva vida, i no només el pare i la mare i el nen, o la nena en definitiva, sinó, òbviament, tot l'entorn familiar, és un tema que a mi particularment, els hi dic, em té sensibilitzada e indignada. Així doncs que 900-454-455, telèfon directe d'amics i coneguts i en moltes trucades que anirem escoltant al llarg d'aquest matí, perquè encara ens queda molt de temps. Fins a l'una demà, Pablo, a l'altra banda del fil telefònic, li donem la benvinguda. Pablo, bon dia. Hola, bon dia. Moltíssimes gràcies per escoltar-nos, Pablo. Gràcies a vostè. Des d'on truca, sisplau? Des de Terrassa. Des de Terrassa. Barcelona. Endavant. Quina és la seva opinió al respecte? Bueno, jo penso que el tema del coordinador parental és molt interessant perquè jo abans, quan fa un any i mig ja que estic separat, i des de fa un any i mig he tingut sempre problemes per veure la meva filla. De fet, no, ja no la veig i fa molt de temps que no la puc veure. I és una figura que pot regular això, que pot intermediar entre els pares per fer entendre, sobretot al pare que està alineant al seu fill, que això que està fent doncs, li està fent mal al fill, perquè penso que les persones que estan fent això no se n'adonen que per fer mal a l'altra parella el principal afectat és el propi fill. Pablo, vostè ha parlat d'alienar. La setmana passada, no l'altra, vam conversar amb José Manuel Aguilar, un psicòleg i perit forense molt interessant, que va ser un dels primers en exportar, per dir-ho d'alguna manera, aquí a Espanya, una figura jurídica o una síndrome que als Estats Units és legal i que és la síndrome d'alienació parental i que ha fet que molts matrimonis, o en aquest cas molts pares com vostè i moltes mares també, però en aquest cas estem parlant de pares, doncs hagin vist la possibilitat de poder aconseguir allò que forma part de la naturalitat i de la legalitat vigent, que és que vostè pugui veure habitualment a la seva filla i no el que ens està comentant, que pel que sembla no pot tenir contacte amb ella, Pablo.
Sí, bueno, es que de fet el problema de no poder tenir contacte també és part de la justícia, no? Perquè jo encara no tinc les mesures preventives, fa un any i mig. Però també he vist casos de que hi ha moltes persones de que tenim les mesures, encara i així no fan cas d'aquestes sentències i no s'estan complint. Aleshores, aquí està el problema, no? Que jo, bueno, tenia esperances de que quan tingués una sentència es poguessin arribar a complir i tampoc sé si això passarà. Doncs espero que sí que passi, Pablo, espero que sí que passi, perquè l'any 2013, segons dades de l'Institut Nacional d'Estadística, 18.584 separacions es van produir a l'estat espanyol. Del total de divorcis, al voltant d'un 40% no arriba a cap acord o consens, i el 10%, que no és poca broma, són casos d'alta conflictivitat, com ens comentava abans en Sergi en el seu reportatge. Així doncs que són xifres molt elevades. Pablo, que tingui molta sort i gràcies per la seva participació al programa. Vinga, moltes gràcies a vostès pel programa i pel tema. A vostès, bon dia, gràcies. Bon dia. Juan, bon dia, bon ara. Hola, buenos días. ¿Qué tal? Molt bé, i vostè? Bé. Des d'on truca, Juan? Mira, truco de Badalona. Badalona, adelante. ¿Qué es lo que nos quería comentar? Bueno, pues un poquito lo que comentabais, ¿no? Es el tema esperanzador de que la figura del coordinador parental pueda arreglar de alguna manera todas las injusticias que se están llevando a cabo, sobre todo a los menores. Con los temas que hablabais de alienación parental, conflictividad en los divorcios. De alguna manera, como dice la Fundación Filia, se separan los padres, pero que no se separen los hijos. Evidentemente. Nunca jamás. Evidentemente. Yo ahora, mi caso particular, en el que no entraremos, llevo 11 años separado. Después de 11 años, mis hijos cada vez están peor, porque toda la maquinaria de la justicia, que ya es compleja para los adultos, pues para los críos que están desarrollando su infancia, su adolescencia, es como, pues no la entienden ellos. Y vamos a ver, porque ya han entrado mediadores en los conflictos que no hemos conseguido que apaciguasen de alguna manera, todavía nada. Vamos a ver si con esta figura se pueden, con esta figura, y sobre todo es importante que se cambien las leyes también, que realmente sí que vayan enfocadas al interés superior del menor, ¿vale? Ahora no se está mirando del todo por los niños, porque oímos, bueno, pues casos aberrantes como que aunque todavía legalmente no se ha separado, no puede ver a su hija. O el caso de mucha gente que la madre o el padre se ha llevado al niño, se lo ha llevado al extranjero, y entonces, pues, ostras, ¿y qué hacemos? Yo tengo una sentencia aquí de que puedo tener a mi hijo conmigo, pero mi mujer se lo ha llevado a Francia, a Alemania. Incluso hablaba con un chico ayer que se lo han llevado a Paraguay, y dice, es fascinante cómo Paraguay, que sí que está, o sea, que sí que ha firmado el convenio de La Haya, yo voy a Paraguay y no lo cumple, o sea, lo incumple. De alguna manera es más duro que lo haya firmado y no lo cumpla a que no lo reconozca incluso, ¿no? O sea que... Juan, li agraeixo moltíssim la seva claretat, tant de bo la seva situació es pugui solucionar, perquè 11 anys és molt, molt de temps, és un temps absolutament impresentable des d'un punt de vista moral i des d'un punt de vista familiar. Deia la Lucía del Prado que aquest cost arruïna no només la persona, és a dir, el pare o la mare, no només el seu entorn, sinó sobretot, com vostè deia molt bé, el menor i la capacitat emocional i el desenvolupament personal d'aquest menor, que esdevindrà, òbviament, un adult més tard o més d'hora. Juan, moltíssimes gràcies, una abraçada i que tingui moltíssima sort. Moltíssimes gràcies a vosaltres. Gràcies, bon dia. Moltes, moltíssimes gràcies. No, a vostè, gràcies, bon dia. Un quart i 4:15 a.m, doncs, com aquestes trucades d'en Josep, d'en Pablo i d'en Juan, podríem estar tot el matí, molts oients, en aquest cas. Bé, la veritat és aquesta i la realitat és aquesta. Ens han trucat per exposar el seu cas més senyors que senyores. Els he de dir i ser franca que ens han trucat exclusivament senyors, pares preocupats, pares que s'han sentit d'alguna manera implicats en aquest tema tan d'actualitat, desgraciadament, i tan dur com és el fet de que aquests divorcis conflictius acabin amb que el menor sigui la moneda d'intercanvi. Afortunadament, a partir de Setmana Santa sembla ser que hi haurà la possibilitat de que això canviï amb la figura del coordinador parental, que es posarà en marxa una iniciativa pionera a tot l'Estat.